per tots els nens de P3, per tots els nens de 5è A, els nens de P5A, de la classe dels coets, han preparat per tots vosaltres la llegenda de Sant Jordi. Espero que estigueu molt atents i que us agradi. Hi havia una vegada un poble on la gent vivia amb molta por, perquè allà, ben a la vora, també hi vivia un drac verd i dolent que sempre tenia molta gana i se'ls menjava tots els animals. Menjar-se-les per sopar. L'endemà va tornar al poble. I també es van dur els porquets per menjar-se'ls per sopar. L'endemà el drac va tornar a baixar al poble. I se'n van dur els ànecs per sopar. Però mireu què havia passat. Es van quedar sense animals. Com que es van quedar sense animals per donar-li, la gent del poble es va reunir per decidir què farien. Continuar. Mireu, tota la gent del poble ja està reunida. Aviam què diuen. Anem a escoltar què diuen. Tenim un problema, què farem? És que i podem donar-li persones. Una cada dia. Una idea. Després de xerrar una estona, l'alcalde es va aixecar i va dir: Farem un sorteig per decidir quines persones li donem al drac. Ja s'han posat d'acord, han fet una assemblea i han decidit que li donaran persones. Durant molts dies, el drac baixava al poble i s'enduia nens i nenes per sopar. Un dia sabeu què va passar? En el sorteig li va tocar a la princesa. Mireu que tristos estan el rei i la reina. Quina pena, filla meva. Sí, quina pena. Estic molt trista. I la princesa, plorant, se'n va anar cap a la plaça. El drac va baixar al poble dient: però just en aquell moment va aparèixer Sant Jordi amb un escut
festa. Sant Jordi amb la seva espasa, el drac atacant amb les seves urpes. I al final, Sant Jordi li va clavar un cop d'espasa al cor i el va matar. De la sang que em va sortir, mireu quanta sang va sortir. De la sang del drac em va sortir una rosa. I Sant Jordi se la va regalar a la princesa. I què diu la princesa? El rei i la reina també van voler agrair-li al Sant Jordi el que havia fet. Visca Sant Jordi! Una rosa per al mestre dels padrins i una rosa per la mestra dels padrins. Que heu fet, que ha estat super xula, meravellosa i que jo sé que costa moltíssima feina això, o sigui que enhorabona a totes.